Bon dia, sóc el Gaisca, entrenador de Grab Trainers i anem a per un nou vídeo de l'Ajuntament del Catllà. Vinga, som-hi! Comencem, com cada dia, una miqueta, aixecant genolls suaument, comencem progressivament, a poc a poc. Anem fent endavant, endarrere, per tot l'espai que tinguem per casa, d'acord? I a poc anirem accelerant una miqueta. Bé. Vale, anem un costat i l'altre. No deixem de pujar el genoll bastant. Ara fem l'altre. Aixequem bastant. Fem l'altre. Tornem al lloc. Ens quedem al mig i anem amb els dos i accelerem una miqueta. Vale? I tornem a repetir. Endavant, enrere i costat, costat. Tracta d'intentar suar una miqueta abans de començar tot l'exercici, vale? Exercicis de força, de treball funcional. Sempre hem de calentar al principi. Si aconseguim suar, millor encara. Menys lesions evitarem. Tornem al mig i genolls fora amunt. Va! 30 segons. Si no podem saltar, ens quedem quiets i aixequem un genoll i l'altre el més ràpid que puguem, d'acord? Vamos, 10 segons, aguantem. Dos, una, vale. Molt bé. Passem a l'apartat de mobilitat. Començarem amb braços, d'acord? Fent cercles, molt gran, tot el que puguem. Unes 10-12 voltes, vale? Si fem una miqueta més, no passa res. Millor i tot, vinga. Aquí. Vale, enrere. Igual, eh? Tota la volta. El més gran que puguem. Vale? Obrim i tanquem braços. Vigilem, no tirem res. Molt bé, amunt i avall. Llencem fora el braç amunt. Podem seguir movent cames, activant cames, que no refredin. Vale? Rotació de cintura. Anem amb un costat i amb l'altre. Vale. Des del mig, llancem una cama i l'altra endavant, a tocar amb la mà contrària, vale? Si no podem aixecar cama i cama, ens aguantem amb un costat i fem davant, darrere, davant, darrere, d'acord? Vinga, aguantem, va. Llencem ben amunt la cama. Vale, canvi, anem a canviar de cama, d'acord? O llençar enrere, una i l'altra. Cama ben recta. No doblarem l'esquena, al llançar la cama apretem la panxa. Vale, molt bé, doncs som-hi, comencem. Per acabar de calentar, anem amb una planxa, a terra,
40 segons, d'acord? Vinga. O bé, amb genolls, o bé, aixequem cintura, vale? Vinga, preparats? Llestos? Va. Aguantem fort, 20 segons. Cap recte, panxa cap amunt, cul apretat, esquena recta, 10 últims segons. Amunt, 2, molt bé. Vale, canvi, anirem amb un costat, d'acord? Anem a aixecar cintura de costat, sí? O amb el genoll. Vinga, som-hi. 40 segons més, preparats? Llestos, pa! Deu segons, aguantem aquí, si no baixem genoll avall, eh? Dos, una, vale, canvi de costat. Anem a aquest costat, preparats, llestos, va, cintura recta, igual que abans, eh? 40 segons més, va. Braç amunt o braç a la cintura, com estiguem més còmodes. Però sobretot que aquí, ben apretat cap a dalt, d'acord? Com si ens estiréssim d'aquí. Vinga. 15 segons, va. Aguantem, no ens caigui, si no baixem genoll. Dos, una, molt bé. Vinga, som-hi, ara sí. Aguardem esterilla, perquè començarem per un exercici de cames, vale? Farem un mixte de cames i braços, vale? Una miqueta de treball. Agafem la pesa, d'acord, que tinguem, o la pesa, o el que hem utilitzat fins ara, vale? Per treballar, i l'exercici serà el següent, d'acord? Des d'aquí, baixarem a sentadilla, vale? Però agafem la pesa o així, com estiguem més còmodes, d'acord? Sí? D'aquí anirem sentadilla aquí, i pujarem a dalt, amb la pesa, d'acord? I tornarem a baixar. Fins aquí, 90 graus de cames, i la pesa queda just davant del cap, vale? I tornarem a pujar amunt, sí? Anirem a 15 repeticions, d'acord? Vinga, som-hi, preparats, llestos, va, som-hi. Anem amunt. Fins a 90 graus, i fora amunt, vinga, molt bé. 4, panxa apretada, 5, aquí notem que carreguen ombros i cames, vinga, molt bé, 7, 8, 9, 10, vinga, aguantem, 11, cames rectes, 12, 13, aguantem,
14 i última, 15. Molt bé, som-hi, ja en tenim un per la sèrie. Següent exercici, anem a fer una miqueta de treball d'esquena, d'acord? Ara aquí hem treballat ombros i cames, d'acord? Una mica, ara anem a treballar una miqueta d'esquena. A l'esquena aquest me sembla que no l'hem treballat mai. Llavors, necessitarem una taula o apoyar-nos amb una cadira o amb alguna superfície que estigui mitjanament estable, d'acord? Que no caigui. Llavors, posarem el cos aquí davant, simplement, ens apoyarem una miqueta amb aquest braç per mantenir l'esquena recta, d'acord? D'aquí fins aquí hem de tindre l'esquena el més recta possible. Apretarem panxa, sí? I pit cap dins. Aguantem aquí. I aquí, simplement, anirem. Deixem caure el cos lleugerament endavant. Continuem amb l'esquena molt recta, vale? I d'aquí anirem amunt. I baixarem molt poquet a poc. Amunt. Que el colze sobrepassi l'esquena, vale? I tornarem a baixar molt a poc. I anirem a 15 repeticions a cada braç. Primer un costat i després l'altre costat, amb la mateixa pesa que teníem, d'acord? I aquí variarem, perquè l'esquena és un múscul que tenim sempre, quasi sempre, molt fort, vale? És bastant gran. Llavors podem variar entre 15 i 20 repeticions, sí? Jo aniré a fer 15 repeticions amb aquesta pesa, però si tenim peses una miqueta més petites, fem unes quantes repeticions més per treballar més, vale? Vinga, som-hi. Preparats? Llestos? Va, som-hi. Una. Dos. Esquena recta, apretem panxa. Cap amunt. Onze. Vinga, aguantem. Dotze. 13, 14, 15, vinga, aguantem fins a 20, va, 16, 17, 18, 19 i última, 20. Molt bé, canvi de costat, d'acord? Jo ara he utilitzat la taula. Ara utilitzaré la butaca, d'acord? Perquè veieu que amb superfícies una miqueta més baixetes també es pot treballar, vale? I anirem d'aquí, igual, esquena recta, un peu darrere, un peu davant i el mateix amb l'altre braç, vale? Vinga, aguantem, va! Una, dos, tres, quatre, panxa apretada, cinc, 6, pugem ràpid, baixem lent. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vinga, aguantem, 17, queden 3, 18, 19 i última. Vale, molt bé. Vinga, doncs, ara tornem a agafar esterilla, deixem la pesa, tornem a agafar esterilla i anem a per l'últim exercici de cames avui. D'acord? Acabarem amb cames. I d'aquí repetirem tota la sessió un altre cop. Anirem a agafar la pesa, ens la posarem a la cintura, vale? Si en tenim una o dos, depenent del pes que vulguem, i anirem des d'aquí baix fins aquí dalt, vale? Vinga, preparats, llestos? Va, som-hi, fora la pujada, aguantem un segon abast dalt i baixem lentament. Vinga, una, dos, tres, quatre, 5, 6, 7, 8,
9, 10, aguantem, 11, 12, fora amunt, 13, 14, i última, i aguantem amunt, 15, aguantem a dalt, 10 segons, 8, 6, 4 segons, aguantem, 2, 1, molt bé, deixa'm cintura, ai cintura, relaxa'm cintura, gluti, i a partir d'aquí recollim esterilla, vale? I repetim un altre cop tot el circuitet, des de la primera planxa que hem començat al terra, vale? Fins a aquest últim d'isquiotibials, d'acord? I gluti. I a partir d'aquí anem a fer una miqueta d'estiraments. Comencem pel cap, deixant els braços damunt del cap lleugerament, sense fer força, i aguantarem uns 13-15 segons aquí. Vale, molt bé, anem amb un costat. Molt bé, l'altre costat. Molt bé, passem a ombros. D'aquí, rotem el cap, mirem cap al costat de l'ombro que estem estirant. Canvi, anem a l'altre costat. Molt bé, passem al tríceps d'aquí darrere i tirem el braç d'enrere. Canvi de braç. Vale, molt bé. Passem a estirar isquios, que hem treballat molt avui. Anem aquí baix, toquem el terra i tibem cames amunt, tot el que puguem. Vale? Tocant les puntes dels peus, sí? Força amunt. Que tibi molt fort aquí. Aguantem. Fort i bat. Va. 5 segons. 'Alí! Molt bé. Quàdriceps. Vinga, que ja acabem. Fora amunt. Que tibi tota la zona del davant del quàdriceps. Canvi de cama, anem a l'altra. Molt bé, aguantem. Vale, molt bé, per últim, anem a bessons, pugem la punta del peu i espitgem endavant, vale? Tirem tot el cos endavant, o bé, si no volem pujar el peu, deixem enrere, d'acord? Taló enganxat al terra i baixem tot el cos i espitgem. Notarem que tiba tot el bessó, d'acord? D'aquí al darrere. Sí? Aguantem aquí 13 segons. Vinga. Va, que ja acabem.
Vale, canvi de cama, el mateix. Vale, molt bé. Doncs fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat. Ens veiem a la pròxima classe, més i millor. Vinga, gràcies.